principis d'agost ja vam veure que allò seria molt gros. Però a més moltíssima gent que deia jo no he anat mai a una manifestació però ja aniré, no? I els nostres socis ens deien tenim, jo què sé, 10 autocars, tenim pobles molt petits, tenim 5 autocars. I pensàvem, això és increïble, no? Perquè la gent, durant l'agost la gent es dedica a fer vacances i no a omplir autocars i a llogar autocars. Nosaltres estem fent política perquè quan tu vols transformar la societat i millorar les coses estàs fent política. Nosaltres ens vam constituir el 10 de març i ja vam aprovar que faríem una manifestació l'11 de setembre. Jo penso que cadascú té les seves capacitats. Però s'aprenen coses molt fàcils, no? Que de vegades no les valores. Vull dir, no sé, donen importància a coses que tu no les dones, no? A poder fer una cosa tan senzilla, que per ells és un èxit molt gros, i tu t'adones del que tens, no? És a dir, t'ajuden una mica també a conèixer-te a tu mateixa i a veure del que tu ets capaç de fer, que ells ho valoren molt i tu no ho valores. Jo crec que l'escola catalana en aquest sentit jo crec que és molt bona, Clar, jo hi treballo, per tant, però jo crec que sí que estem preparats i crec que hi ha molt bons professionals. El que passa que, bueno, és el que sempre diu, falten recursos, no? Però jo crec que, ara no m'està mal dir-ho, no? Però jo crec que quan siguem un país independent, si tenim una mica més de recursos, doncs anirà molt bé, perquè jo crec que tenim grans professionals i que a més ho tenen clar i que treballen molt bé. No, i saps el que passa? Que jo soc d'un poble que es diu Xerta, que és un poble molt petit, i per tant aquestes persones van pel carrer i se'ls considera normals. És molt diferent de la capital, saps? Vull dir, jo tenia amics, no? Que eren discapacitats, i anava al ball i ballàvem amb ells perquè els agradava ballar, m'entens? Perquè érem de la mateixa edat. I anaven a col·le, i anaven a col·le amb tu, perquè allà tots anàvem, saps? I després, doncs, bueno, els tractaves normal, perquè eren companys teus. Doncs mira, així m'agradaria amb el Francesc Macià. Ell va viure una experiència una mica similar a la que ara vivim nosaltres. Però a nosaltres ens sortirà bé, i a ell no li va sortir bé. I per tant, però sempre els fracassos de vegades serveixen, vull dir, aprens més dels fracassos que dels èxits. Per tant, doncs estaria bé que ens expliqués què va passar, vull dir, per aprendre també d'aquest fracàs, perquè nosaltres ho farem bé.